Bona tarda, avui estem amb Carles Feixa Pàmpols, que és catedràtic d'Antropologia Social a la Universitat de la Pompeu Fabra, és doctor per la Universitat de Barcelona i antic professor també de la Universitat de Lleida. És una de les figures de referència en l'estudi de les cultures juvenils, les identitats i les bandes, els processos migratoris i els usos de l'espai públic. Has fet treball de camp a Catalunya, a Mèxic, a Colòmbia, has publicat més d'una cinquantena de llibres i has assessorat organismes internacionals i nacionals i estatals en polítiques de joventut. Entre els teus llibres destaquem De jóvenes, bandas y tribus, Youth, Space and Time i La imaginación autobiogràfica, i el 2024 has dirigit l'Informe de Joventut en Espanya. La teva tesi doctoral va reconstruir la història oral de la joventut a Lleida des del 36 al 89 i, per tant, per nosaltres ets una de les veus, per dir la veu més destacada de la nostra ciutat i de referència avui per parlar de joves, de convivència, de comunitat, de tots aquests temes que també destacarem en aquest ideal. Per tant, si et sembla, comencem l'entrevista. Carles, has estudiat cultures juvenils des de Lleida fins a contextos internacionals. Però quan mires avui la ciutat de Lleida, que una mica és on ens centrarem l'entrevista d'avui, quina ciutat hi veus? Una ciutat tranquil·la, de mida mitjana, o una ciutat amb tensions urbanes, com qualsevol de les ciutats que també són motiu dels estudis que tu planteges? Totes dues coses no són necessàriament contradictòries. Diguem-ne, jo visc a Lleida, malgrat treballar a Barcelona, perquè és una ciutat mitjana tendint a gran, que la qualitat de la vida de la qual, els preus de l'habitatge, el ritme urbà és més tranquil i això s'ha mantingut, però alhora arriben les tensions i les problemàtiques de les grans ciutats perquè forma part d'una xarxa urbana, hi ha hagut un procés migratori força intens, hi ha una vida econòmica complexa i no sempre les situacions de convivència s'han sabut gestionar com calia. Per tant, diguem-ne, podríem dir que és una ciutat local que té tot el bo que tenen les ciutats petites i mitjanes, però alhora, diguem-ne, arrastre els problemes de convivència que avui, en un món multicultural, les grans ciutats pateixen. Coneixes molt els joves i sovint moltes persones parlen dels joves com si fossin un problema en si mateix, és a dir, associen la paraula jove com si fos un problema a gestionar. M'agradaria que també ens expliquessis què perdem quan mirem la joventut només des d'aquesta mirada de la por, la molèstia, la sospita, o quan se fa aquesta anàlisi de jove igual a problema. M'has començat presentant amb la recerca de la tesi doctoral que vaig estar 3 anys parlant amb la joventut d'altres generacions, en el cas de la ciutat de Lleida, que per cert es va publicar el primer capítol de la generació de la República i de la Guerra, però la resta estan inèdits i és un material molt interessant perquè parlen, molta gent ja ha mort, dels que vaig entrevistar, un centenar de persones, homes i dones, que van viure la seva joventut en altres èpoques. Això ho dic perquè el primer que cal fer qualsevol persona que jutja la joventut hauria de mirar la seva pròpia joventut si no va patir també situacions d'incomprensió, de conflicte amb els pares i les mares, amb les autoritats, en plena dictadura, molt més que no pas ara. Ahir justament estàvem en un centre educatiu de Lleida, el nom del qual no diré, amb una assemblea molt interessant perquè arrel d'una problemàtica que va sorgir d'incomprensió entre els nois i noies de segon d'ESO i els seus pares i mares, van decidir fer una convocatòria per ajuntar-los a tots. I va ser molt interessant perquè per primer cop es podien dir a la cara coses que sovint no es diuen, ni tan sols a nivell familiar, perquè hi ha conflictes però s'oculten, a nivell social tampoc hi ha espais de convivència. Per tant, la convivència intergeneracional és un dels grans reptes de la nostra societat perquè, com has dit, tendim a projectar sobre la joventut allò que no funciona en la nostra societat i els culpem de situacions que a vegades hem creat els adults, ha creat l'estructura social. I això només s'ha resolt
tampoc sobreprotegint-los, que seria l'altre extrem, no? D'evitar-los els problemes, els conflictes, de donar-los tot el que diuen, però tampoc culpabilitzant-los i amb aquesta juvenofòbia que jo anomeno, que en un sector de la joventut, per exemple la joventut d'origen migrant, encara és una doble marginació i una doble estigmatització. Ara mateix estem aquí en un espai... Sí, t'anava a dir que aquest espai et recorda també, no?, en alguna anècdota teva. Sí, justament venint cap aquí veia un grup de joves d'origen llatinoamericà que estaven jugant al bàsquet. Quan se van cobrir les vies, va coincidir fa 15 anys que estàvem fent un estudi sobre les primeres onades migratòries de la ciutat de Lleida, on va haver alguna situació de conflictes de convivència. Es començava a parlar de les bandes juvenils, i de fet n'hi havia una que estava molt arrelada a la ciutat, Trinitarios, diguem-ne, que ara s'ha fet famosa perquè ahir mateix entrevistàvem de la SER a Valladolid on hi ha hagut un assassinat. Perquè, sobretot, a Madrid, a Castella, en altres llocs, se va optar des del principi per una resposta purament policial i penal. Aquí, en aquell moment, fa 20 anys aproximadament, amb la col·laboració de tècnics i educadors de carrer molt compromesos de l'Ajuntament, es va aconseguir iniciar un programa de hip-hop intercultural i també fer consciència als veïns que el fet que un grup de joves estiguessin al carrer jugant no vol dir que fossin un grup perillós ni una banda, però sí que també els joves havien de respectar les normes de convivència de no molestar als veïns. Això és possible sempre i quan se passi del prejudici al judici basat en l'evidència. I per això cal conèixer-se. Sovint, molts dels problemes de convivència procedeixen que no escoltem a l'altre. De la mateixa manera que els pares de la reunió d'ahir a vegades no escolten els fills o els fills no escolten els pares, també en qualsevol barri com aquí on ens trobem, entre Balàfia i Pardinyes, sovint uns veïns rebutgen els altres perquè no els coneixen, perquè no els volen escoltar. En un món globalitzat, que has conegut joves que ara en feia referència d'altres ciutats, fins i tot d'altres països, hi ha un tipus jove lleidatà específic, és a dir, la joventut lleidatana en un món... Les xarxes socials cada vegada tenen més impacte en el nostre dia a dia, és a dir, a Lleida tenen algun fet diferencial els nostres joves? Com he dit abans, és una joventut local. Per una banda, té una identitat local molt arrelada que prové, per exemple, algo molt important, de la xarxa d'espais d'oci que sempre hi ha hagut a la ciutat més propers, que s'hi pot anar caminant. Als anys 60, per exemple, eren les discoteques, la Big Ben, que ara hi ha un revival, o la Wonder o la Florida, que estan a l'entorn de Lleida, o la zona de vins, que quan érem un dels primers estudis que vam fer, reivindicar que era una bona manera d'apropar la joventut a la ciutat, fins i tot de revitalitzar el casc antic, que aleshores estàvem en l'inici del procés de degradació. Un altre element diferencial és la universitat. Hi ha molts joves universitaris proporcionalment. És una ciutat universitària, ho ha estat històricament, però no s'ha acabat d'aprofitar. Per exemple, jo crec que va ser un gran error no arrelar la universitat al centre històric. La manera de poder revitalitzar el centre històric, com Salamanca, com la mateixa Girona han fet, és ubicar... Hi havia el Roser, equipaments, i no només equipaments, sinó que les residències, moltes vivendes, pisos d'estudiants, podien haver, amb una bona inversió pública i també amb la ubicació d'algunes facultats a locals històrics de la ciutat, podien haver servit per a aquesta convivència intergeneracional i també per joves d'altres llocs que sempre han vingut a estudiar a Lleida. I finalment, diguem-ne, un altre element diferencial és també que des de fa anys comptem amb una població juvenil d'origen estranger. Va ser Lleida pionera per un fet molt clar, que és el treball agrícola, els temporers de la fruita. Als anys 80, les primeres migracions de Senegal i de Gàmbia, després del Marroc, avui d'Amèrica Llatina. És una ciutat amb una proporció significativa de població d'origen estranger, que això es pot veure com un valor de convivència intercultural i, de fet, a nivell musical, per exemple, un dels músics lleidatans més coneguts... Que va ser l'entrevistat anterior, va ser l'últim entrevistat, precisament per la defensa de la llengua. Amb un ideal que fèiem de defensa de la llengua, vam creure que era una de les persones que a nivell de Lleida
podia representar més aquest sentiment, no? Correcte. Per això, quan es veu com una cosa negativa, hi ha una cosa negativa que s'ha d'expressar, i és, diguem-ne, la segregació escolar. Crec que aquí no s'ha actuat bé des de fa molts anys. I no hi ha hagut un bon repartiment de la població, de l'alumnat, sobretot en la secundària, primer entre els centres públics i els concertats, i d'entre els públics entre els diferents centres. Això, per la matrícula oberta, s'hauria d'haver optat. Va ser una política, cal dir-ho clarament, de Convergència en el seu moment, però que els governs que hi ha hagut, tant municipals com nacionals, no han aconseguit revertir. I clar, si en un institut només hi ha joves d'origen estranger i en un altre institut només hi ha joves, tothom perd. Perden els estrangers perquè no poden aprendre el català o perquè no conviuen amb joves locals, però també perden els joves d'aquí perquè no coneixen la societat on viuen, que és una societat plural i multicultural. Molt bé. Ara saltaríem dels joves i al nivell de ciutat s'ha començat a parlar fa uns mesos i segurament se'n parlarà també tot l'estiu, que estarà en exposició pública aquesta ordenança que en parlen, i parlarem també d'ordenança, de civisme, tornarem a ficar la seguretat entre el civisme i l'incivisme i la seguretat. Comparteixes aquesta manera d'enfocar la convivència entre el civisme, l'incivisme i la seguretat, de barrejar una mica tot? La convivència, diguem-ne, és un bé comú que implica la participació dels diferents col·lectius i escoltar-se i arribar a un consens de mínims. Ara que hem celebrat 15 anys del 15M, el 15M es parlava d'aquest consens de mínims. És a dir, vol dir no voler-ho tot, però sortir de la teva pròpia closca. La violència és difícil de regular jurídicament, tot i que puc entendre que hi puguin haver certes situacions que cal regular. Jo no he llegit en detall aquesta proposta, sí que l'he mirat per damunt en l'esborrany, i la meva impressió és que hi ha una contradicció entre el discurs, que és molt lloable i molt favorable, la recerca de superar les situacions de conflicte que hi pot haver en la vida pública entre poblacions d'origen diversos, però sobretot poblacions d'edats diverses. Jo crec que la convivència intergeneracional avui potser és la més complicada, perquè vivim en mons aïllats. L'experiència d'ahir d'aquest centre és insòlita, perquè no vivim... I llavors cadascú culpa els altres dels seus propis problemes. Però, com deia, hi ha una contradicció entre la retòrica, el discurs del preàmbul o de l'esperit, però després la seva aplicació es concreta amb un excés de voluntat de regularització i de penalització. Vaig comptar gairebé 50 penalitzacions lleus, greus i molt greus, que potser és un excés. Això per una banda. Per altra banda, no sé com s'ha fet el mètode també aquí. Si s'ha de fer una normativa de convivència i civisme, ha d'haver, per definició, ha de ser fruit d'un procés de participació. Aquí també t'ho volia preguntar, perquè aquí fa uns mesos es va començar el que en deien el pacte, però en lloc d'acabar el pacte i ficar-nos en l'ordenança, han set com a dos instruments que han anat per paral·lel. Hi ha un pacte que encara s'està elaborant, que hi ha un marc teòric i s'ha començat a treballar, però l'ordenança no veu del pacte. No sé si tens l'opinió que una cosa hauria d'anar abans que l'altra, si el mètode també és important a l'hora de redactar-ho, o són coses que són completament... El mètode fa la cosa, aquí clarament. Si no hi ha un mètode, han de ser processos en paral·lel. Si hi ha d'haver una ordenança, ha de fer fruit d'aquest consens de mínim, on hi ha un doble pacte, el pacte dels grups polítics, naturalment, però també el pacte dels representants polítics amb la ciutadania, amb les associacions de veïns. Jo participo a la meva associació a Balàfia, i també escoltar sobretot la veu d'aquells sectors més vulnerables que quan tu llegeixes la normativa sembla que és a qui va adreçada aquest excés de regularització, que són la població d'origen estranger i els joves, que són els més damnificats, possiblement damnificats. Ja ho van ser, sobretot després de la pandèmia, i això ho vaig viure en viu i en directe, perquè els meus fills, alguns van patir a vegades amb raó, però a vegades potser excessivament, multes o penalitzacions que es feien als joves, però que en canvi
quan una persona gran o anava pel carrer sense mascareta no se li deia res, no? I se'ls culpava dels contagis quan tots els estudis sanitaris que va haver demostren que els contagis van produir en altres situacions. Per tant, diguem-ne, jo crec que aquí el mètode és fonamental i caldria que aquesta proposta de pacte o acord o procés participatiu, que és una bona ocasió per repensar, vivim en la Lleida d'avui, no té res a veure amb la Lleida de fa 40 anys o 50 anys. Hi ha altres diversitats, hi ha altres problemàtiques, la ciutat ha crescut, ha canviat, hi ha poblacions molt més diverses que sempre hi ha hagut a Lleida. Això cal no dir-ho, la multiculturalitat no és una cosa del present. La Lleida medieval tenia un barri pels jueus, pels població d'origen musulmà, pels gitanos que arriben, que són un símbol de la ciutat. És una paradoxa que el Garrotín sigui el símbol de la ciutat creat per la minoria marginada durant molts anys, i jo ho sé bé perquè vaig néixer al número 10 del carrer Cavallers i al carreró del costat és on els gitanos blancs van crear i van fundar el Garrotín. Per tant, aquell carrer major de la meva infància, que era un carrer major molt... No, perdó, el carrer Cavallers. El carrer major sempre ha estat el lloc de passeig, no? Però el carrer Cavallers era un lloc totalment interclassista i intercultural. Hi havia la població local de classe popular, de classe mitja, de classe alta, també encara quedaven. Hi havia els gitanos, hi havia la migració d'aquella època, que era la migració del sud d'Espanya. Per desgràcia, això es va perdre. I l'altre element que volia ressaltar, també he llegit fa poc, tu deus saber més, que sembla ser que Lleida és la ciutat on major desigualtat entre el barri... Sí, aquest mes ho comentaven, que és la major desigualtat entre barris, i que és una dada. Segregació urbana i segregació escolar, no? Malauradament serien com els dos ítems perquè aquell dia no s'ajuntaven, però si s'ajuntessin segurament ens faria una X directa de que el codi postal a Lleida determina pràcticament les oportunitats que tindràs en un futur, més enllà de tot plegat. I realment és el que comentaves, vull dir que és greu i no és fruit de l'atzar, tampoc. No, són polítiques urbanes que ho han afavorit. Exacte, són polítiques urbanes que s'afavoreixen. Caldria matisar, perquè aquí els dos extrems sí que són una mica especials. L'extrem superior, la Ciutat Jardí, em sembla que és possible que sigui un excés perquè hi ha algun empresari que ha declarat molt i potser no és tan ric com sembla, i també el barri antic, aquesta degradació que no s'ha produït, per exemple, a Girona, o a Barcelona, amb contradiccions, però al Raval hi ha hagut intents de regeneració urbana, que aquí s'han fet, i jo vaig estar el primer que es va fer a finals dels 80, el primer pla d'àrea de rehabilitació integral del casc antic, que llavors jo vivia al casc antic, però que es va centrar molt en l'aspecte urbanístic, sense tenir en compte també la cohesió social. I la segregació escolar és superior a la segregació residencial. Recordo que en aquell moment al Cervantes, que era l'escola pública que hi havia al casc antic, s'hi van concentrar tots els gitanos, fins i tot els que podien viure a la Bordeta, no? Amb la cosa, clar, si poses tots els gitanos, en aquell moment els gitanos, avui en dia podríem dir a l'Escola del Treball, quan feien treball de camp fa uns anys, és on s'hi concentraven molts joves d'origen llatinoamericà, no? Doncs clar, com volem promoure la convivència, hi ha 3 models de convivència, això no ho he explicat, però si vols ho explico, no? Sí, tant, molt interessant. Entre la convivència i l'altre extrem, que és el conflicte, la tensió, hi ha la coexistència, que és el que predomina. Coexistència vol dir que cadascú viu el seu món, no es barregen i de tant en tant sorgeixen petites tensions. El conflicte és quan hi ha una conflictivitat directa que es desperta quan hi ha... A Lleida hem viscut en el passat, arran de l'instant d'instal·lació d'equipaments necessaris, com l'alberg o com el que ara es diu el hub cívic, un rebuig excessiu, instrumentalitzat políticament, on no s'aprofiten aquestes situacions, que són normals en la vida de diferències d'interessos, per promoure el diàleg i aquest consens de mínim. Per tant, si s'ha de buscar la convivència, s'ha d'anar més enllà de la coexistència. Hi ha d'haver espais compartits. I aquests espais compartits, el primer i bàsic és l'escola, però després de l'escola hi ha la festa, hi ha les activitats socials i culturals, hi ha, per què no, aquest pacte per la convivència on hi haurien de pertànyer... L'esport també, a dia d'avui, és una eina... Tot i que l'esport s'ha privatitzat. Cada vegada més. La major contribució de Joventut Republicana a la història de Lleida va ser
la creació del camp El camp d'esports, no? d'esports, que sí. es va fer per subscripció popular Sí. i era un lloc interclassista, no? Això m'ho contaven els que jo vaig entrevistar la primera generació, la generació de la República, els joves de la República, practicaven l'esport, nois i noies, allà, no? Era un esport popular. Ara l'esport està molt privatitzat, no? Per això els joves que no tenen recursos ho han d'utilitzar a l'espai públic, però estaria bé que es tornés a reivindicar, per què no? Les bases del Picat, que avui són un espai en desús, podrien ser un gran espai d'esport popular on tothom pogués anar-hi i on pogués conviure, no? I l'esport és un espai de convivència genial, sempre i quan no estigui segregat, no? Que és el perill que hi ha clubs privats que no tothom s'ho pot permetre. Ja aniríem acabant, Carles, tot i que farem dues preguntes. La primera, si haguessis de proposar una idea força per una ordenança de convivència o per qualsevol normativa que hagués de regular la convivència des d'una visió moderna, des d'una visió no només pensant en la llei d'avui, sinó en la del futur, quina seria la teva proposta? La millor normativa de convivència és la que no existeix perquè ja és la vida la que la porta, no? Ara bé, com que avui en dia, diguem-ne, no tothom entén el mateix, tot prové de cultures musicals, de convivència en l'espai públic, de llenguatges diferents, potser sí que pot ser un bon pretext de parlar, de sentar-se i parlar aquesta proposta d'un document, d'una taula oberta on es parli de com millorar la convivència per tothom. La convivència que implica seguretat. La seguretat no hauria de ser un concepte només de les dretes o de l'extrema dreta conservador. Tothom s'ha de poder sentir segur, les noies, els emigrants. Sempre hi haurà conflictes. Els conflictes són indissociables de la vida social. Però perquè ens sentim segurs s'ha d'acceptar d'una manera consensuada. Quan els fills d'ahir deien és que vull que m'escoltis abans, si em van d'arribar amb una... Quan una cosa s'imposa per obligació, al final s'impugna perquè no està assumida. Per tant, la millor manera d'assegurar una bona convivència és que sigui fruit d'un consens de mínims. Com fer això? Primer, lluitant contra la segregació escolar i residencial o revertint-la a poc, no es pot revertir de la nit al dia, i Lleida és una ciutat mitjana que això ho permet. I també hauria de ser un model de convivència enfront una situació de polarització que a Europa, per desgràcia, està creixent. I aquesta situació de polarització que es basa en més penalització, rebaixa de l'edat penal, més mesures policials. La policia és necessària, però en col·laboració amb els altres sectors. No pot ser fer una normativa on sembla que qui l'hagi redactat és la Guàrdia Urbana. La Guàrdia Urbana o els Mossos d'Esquadra han d'intervenir, però hi han d'intervenir també els educadors socials, els investigadors, les associacions de veïns, les associacions de migrants, tothom qui té... I, molt important, els joves, que avui els joves ja no estan tan associats com abans. Estan associats d'una altra manera. S'agrupen a través de les xarxes socials i això, que es pot veure com un perill, com un problema, també es pot veure com una oportunitat per fer-los partíceps. Potser la millor normativa de convivència és la que impulsen els propis joves, perquè siguin també, se sentin millors ciutadans i que se'ls escolti, que se'ls escolti en el disseny de l'espai públic, en la mobilitat urbana, en les festes populars, en la possibilitat de l'oci nocturn, que s'ha de normativitzar, això sí, però no s'ha de prohibir, perquè si es prohibeix l'oci nocturn, el que s'aconsegueix és la precarització i la clandestinitat. Se busquen... I també la comercialització. La comercialització, només un oci comercial i només aquell que se'ls poden pagar ho disfruten. Uns quants. L'última pregunta sempre m'agrada deixar una pregunta oberta. Si hi ha alguna pregunta que t'hagués agradat, que t'hagués fet i que no t'he fet, o que hi ha alguna altra qüestió que tu creguis que en aquests moments a nivell de Lleida estigui latent i que també sigui important des de la teva mirada, des de la gestió de la comunitària, des de la gestió de la convivència, des de la gestió dels joves, una proposta de futur, una proposta engrescadora. Carles, si hi ha alguna cosa amb el que volguessis tancar o acabaríem aquí?
Bueno, no sé si es pot concretar amb el procés que s'està visquent al meu barri, no? Al A teu barri. Balàfia, no? Tu em feies referència, Sí. no sabia si t'hi trobaries prou còmode, No però sí que no tinc... deixa de ser un exemple també d'una gestió concreta. Clar, jo I... confesso que no he seguit amb detall la política local dels darrers anys Sí, i, clar, hi ha un mal antecedent que va ser el que va passar amb l'Albert de Pardinyes, però aquí, amb el segon intent, bueno, s'hauria de revertir aquesta situació. Diguem-ne, quan hi ha un sector de la població, ja siguin les persones sense llar o els temporers o els que sigui, que necessiten un recurs públic per tal de millorar la qualitat de vida d'ells i també de nosaltres, no es pot dir que no d'entrada. No? S'ha de buscar espais de diàleg. I aquí, d'entrada, la primera recomanació és que quan s'aquera un equipament evitar noms en anglès, ja que correcte, tenim, ja que estem tenim molt d'acord. i això ho diu tothom, però Sí, de moment no s'ha canviat, no? Que sembla que són un O fins i tot la paraula alberg sembla que estigui denostada quan no deixa de ser un alberg de joventut. Hem pogut estar tots anant-hi de vacances correcte, sí, o anant-hi de motxilles o anant-hi de colònies. Que per cert, l'alberg de joventut ja no fa les funcions d'alberg de joventut, que és un altre tema, correcte, també és un altre tema. A reivindicar, no? Que hi ha d'haver un alberg de joventut també. A Lleida sí, és del tot necessari. Crear aquests nous equipaments no vol dir desplaçar els altres. Tothom té dret a usar els espais públics. Però em sembla que aquí el positiu és que era un espai multiús, no? Que això és també per evitar la guetització i l'exclusió social, s'han de crear espais intergeneracionals i interculturals. No són fàcils de gestionar, però és l'única manera de que les poblacions puguin conviure. I bueno, la meva esperança és que això, amb la col·laboració tot i que els primers moviments van ser molt en contra, però sense una bona informació també, perquè la informació que es va rebre no va ser prou adinent, potser per la por que hi havia de despertar els monstres, però quan hi ha monstres s'ha d'afrontar cara a cara i amb la intervenció de les entitats, de les parròquies, de grups de joves que estan al barri, tant de bo serveixi per revertir aquesta situació i, sobretot, quan hi ha un equipament públic s'ha d'utilitzar, no es pot deixar degradar ni es pot posar en un lloc amagat que ningú no el vegi, perquè aleshores és molt pitjor. De la mateixa manera que jo soc partidari de que l'oci dels joves sigui a la zona de vins i no a les perifèries, també els equipaments públics s'han de repartir en tota la ciutat i tothom ha d'assumir que no és un problema, sinó que és una oportunitat per viure millor. Doncs moltíssimes gràcies per aquesta entrevista, per aquesta estoneta i per les teves reflexions. Moltes gràcies. Bueno.